Bon dia, bona nit ja, són les 12 de la nit. Avui us porto una aventura, bueno, és un layover en realitat. Estic d'escala al Cairo, estic 27 hores aquí, així que bueno, he arribat a les 12 de la nit, així que avui no farem gaire cosa. He sortit de l'aeroport només, he vingut directe a l'hotel i ara he sortit a comprar-me una Coca-Cola per sopar. Tinc sopar que m'havia portat per l'avió però al final no me l'he menjat. I res, ara aniré a dormir. Estic aquí en un hotel que és una casa que està molt bé, molt net, tot i el host super amable. I demà us portaré més aventura. Així que deixeu-me seguir-vos parlant a l'hotel, us ensenyo el sopar i us ho deixo explicant. Bueno, doncs aquesta és l'habitació, la veritat és que està molt bé i res, aquí és on dormiré aquesta nit. I això és el sopar, una pizza que va sobrar l'altre dia a casa, veient la pel·li que estava veient a l'avió. Bueno, vaig a dormir ja. Bona nit, fins demà. Ah, sí. Bon dia des del Cairo. Avui toca dia de visita, tinc tot el dia per visitar i a la nit, a les 12 de la nit, tinc el vol, així que ens anem a visitar. Però primer de tot necessito diners, així que anem al banc i anem a treure diners. Vale, he aprofitat d'agafar-me alguna d'esmorzar aquí al súper que hi havia al costat, que això estava allà, i al súper aquest. Ara vaig a intentar trobar un Uber i ens anem cap al museu. Hello. How are you? Fine, you? Pues ja he arribat al museu, el tinc aquí davant. El que passa és que si us poso així, el sol us rebenta tot. I res, i aquí darrere hi ha les piràmides, però no les veieu, ara us les ensenyo. La veritat que sempre que les veig m'impressionen, són enormes. Superguai Egipte. Us recomano molt venir si mai us ho penseu. I res, vaig a mirar a veure on compro l'entrada al museu i anem cap a dintre. A veure si no em posen problemes amb la motxilla aquesta. Crec que l'altre cop me la van fer deixar una taquilla, perquè no podes entrar a la càmera, no sé què. I aquest cop vaig amb el portàtil i tot. Vale, doncs com m'ensumava, no m'han deixat entrar a la càmera, així que vaig aquí al Security Office a guardar-la i a veure si em deixen entrar de nou. Vale, doncs ja he deixat la càmera dintre. La veritat és que m'han donat un número, m'han dit tu quan vinguis aquí digues número 4 i et donem la càmera. No m'han donat cap resguardo ni res. Sí que me'n podrien donar una altra càmera o alguna cosa. Però bueno, confiarem, suposo que ho han fet bé. I ja està, i ara sí, tornem a intentar entrar i a veure si ara ja em deixen entrar i anem cap al museu. Pues res, segon intent fallat. Han dit que tampoc podem entrar al selfie stick. Que pesat, ja em podria dir a la primera. Torno a intentar entrar. A veure si la tercera va a la vençuda. Vale, doncs la tercera sí que ha funcionat. Ja estem dintre. Vaig a comprar els tíquets. Ja tinc el tíquet. Anem a entrar. Doncs ja estem al centre de l'edifici del museu. Això és la sala principal i és enorme. I tenim aquí la figura d'aquesta Ramsès II, que la van haver de portar sencera. I van fer una rèplica del mateix material i del mateix pes i mateixa forma per provar de portar-la. I un cop van veure que la podien portar sense trencar-la, la van portar des de la plaça on estava posada i la van deixar aquí. I la rèplica la van posar a la plaça. I res, l'edifici està separat en tres parts. Tenim la part aquesta d'aquí, que és la part nova, diguéssim que representa el futur. Tenim la part central, que és la part actual, que representa el temps d'ara. I després tenim tota la part aquesta, que és la part del museu, que representa el passat. Futur, època actual, passat. I una altra curiositat de l'estàtua és que la van posar aquí abans d'acabar de construir tot el museu. Llavors ara no tenen cap lloc per on treure-la. Llavors si l'haguessin de treure i portar-se a algun altre lloc, haurien d'arribar al pont aquest d'aquí o trencar la porta aquesta que tinc aquí davant, aquesta porta. Però bueno, han dit que de moment no tenen plans de moure-la. Aquesta estàtua es queda aquí per sempre. Bueno, no sé si aprecien les galeries, que aquí n'hi ha una, aquí hi ha dues i les tres, però les tres s'alineen amb les tres piràmides de Giza. Mola molt l'edifici, crec que el museu està molt ben construït i val molt la pena venir. I ara estem aquí a la part nova encara, a la part del mig, i tenim aquestes dues escultures que les van trobar sota el mar i res, les han tretes aquí. Això és d'una ciutat, ve d'una ciutat que està davant d'Alexandria i és una ciutat enfonsada i les van recuperar i les han posades aquí. Doncs aquí darrere tenim l'escala del temps i al final de tot, a dalt de tot, és on comença el museu. Llavors se suposa que tu aquí, mentre vas pujant, pots pujar per les escales o aquí hi ha unes escales mecàniques i diguéssim que et viatges del temps fins al passat, no? Llavors es van posant diferents escultures i diferents representacions i peces arqueològiques dels diferents temps a mesura que vas pujant.
Aquí tenim unes peces de Lego d'Egipte. No, és broma, són taules d'ofrendes. I aquí segueix pujant l'escala, així que seguim pujant. I ja som a dalt de tot de l'escalinata del temps. Aquí és on comença el museu, ara entrarem. I s'entra per aquí. I mireu quines vistes. Doncs el museu comença des del principi de la civilització egípcia, com fa 700.000 anys, així que aquí hi ha les eines dels primers egipcis. He separat una mica aquí, però aquí hi ha la representació, tots els restes funeraris d'un governador que va ser molt important i és sorprenent que li fessin tantes ofrendes a un governador, algú que no era un faraó. I res, pot veure aquestes figures que veieu aquí, que són de la representació de l'exèrcit que hi havia a Egipte i està molt ben detallat com van vestits i les armes. Doncs aquest era Masehti i era el governador aquest important i aquí tenim diverses de les seves pertinences, les xancletes i el coixí. Aquí tenim la col·lecció de pulseres de Téperes i en aquella època el silver era més car que l'or, així que aquesta col·lecció era bastant cara. I aquest era el seu sarcòfag, que era d'alabastro, la veritat és que és bastant maco, els talls. Veieu com està tot tallat. I aquí teniu els vasos canopis, a veure, us els ensenyo millor. Aquests són els vasos canopis. Això devia ser els primers escacs d'Egipte i això són les fitxes i això d'aquí era el taulell. Vale, doncs suposo que us haureu fixat que moltes figures d'aquestes no tenen nas. I no és que sigui perquè està més exposat i s'ha trencat amb el temps, sinó és que hi ha una expressió que encara es diu avui en dia aquí a Egipte, que és que et trencaré el nas quan estàs enfadat amb algú. I això és perquè abans es creia que l'ànima entrava per aquí al nas, llavors si te'l trencaven no et podies arrencar-ne. I és per això que moltes figures les tenen així trencades. Aquí tenim uns sarcòfags i, per exemple, això d'aquí són els espels, que és el que havia de recitar contra els dimonis. I després aquí té uns ulls per mirar fora des de dintre. Aquí tenim un altre sarcòfag i aquí estan tots els vasos canopis per posar els òrgans. Aquestes escultures que les estan encara trobant i estan completant el puzzle. I ara estic entrant a la zona ja que explica de l'època on els grecs van entrar a Egipte i llavors ja es comença a veure en les figures més les característiques de com esculpien els grecs i els romans. Us en poso aquí algunes. Doncs aquesta que tinc aquí darrere està escrita en jeroglífics, aquí està escrit en grec i aquí al costat amb un altre tipus d'escriptura egípcia i és tipus la preda de Rosetta, la veritat, perquè està escrita en grec i en egipci i és molt interessant. Aquí veieu els jeroglífics i aquí sota el grec. I aquí al cantó està la tercera escriptura. I crec que el que s'explica aquí és un decret i llavors està escrit en diferents llengües perquè tothom ho entengui. Doncs ja estic sortint del museu, quasi se posa el sol, sí, mireu. I res, de veritat que és superinteressant, tot el personal superamable, el museu supermaco per dintre i superben construït tot. I res, ara estic sortint, vaig a recuperar la meva càmera i a menjar alguna cosa, que són les 5 de la tarda i encara no he dinat res. Però és que el museu valia la pena. Vale, doncs càmera i trípode recuperats, molt random, crec que pots agafar qualsevol càmera si vols, però estava ja la meva, així que res, ja tinc la càmera i el trípode i ara me'n vaig a menjar alguna cosa. No sé si em sentiu, però la parada aquesta està pinxada a la farola. No són llestos ni res els egipcis. Però ja tinc el dinar, això és un guant per menjar. És enorme aquesta búrria. De pollastre i porta calamars a la romana i tot. Que bo, tenia una gana.
Bueno, doncs ja he sortit de dinar, ja s'ha fet de nit també, perquè he estat una estona carregant el mòbil i tal. I ara he estat buscant on imprimir, perquè necessito imprimir el visat d'Uganda, però no trobava enlloc. Llavors ara, bueno, he quedat amb un amic meu que està aquí, de Barcelona. Llavors li he demanat al seu hotel si me'l pot imprimir, li estan imprimint i ara el veurem. A veure què gravo. Vale, doncs m'he pillat un suc de plàtan per sopar. Ja vaig entrar on estan sopant ells i estarem una estona junts abans que agafi el taxi per anar per l'aeroport. Però bueno, estic aquí amb el Jordi i el Martínez, que també estaven viatjant per aquí a Egipte i ara estaven prenent alguna cosa i jo ja me'n vaig cap a l'aeroport, que si no arribaré tard. I amb ells els deixo aquí, que els hi queda uns dies de visita pel Cairo, no? Pues res, jo us deixo aquí, vaig agafar, que ja he demanat a l'Uber i estarà aquí fora, i me'n vaig. Adéu, adéu, que vagi bé! Hello! Ok, doncs ja he arribat a l'aeroport després d'una hora de taxi i ara vaig al counter, que és d'ensenyar el meu visat d'Uganda. Llavors em donen el bitllet de vol, ja el trobo, ja l'he vist aquí, vaig a fer cua. Bé, ja he passat tots els controls, ja estic aquí amb les gates i els duty free i ara estic anant cap a la meva porta. M'han quedat 25 pounds egipcis i he anat aquí a una botiga, són com 60 o 70 cèntims. I he anat aquí a una botiga a preguntar què podia comprar i m'han dit que res, literalment res. O sigui que no puc fer res amb aquests diners. Vaig a veure si trobo alguna altra botiga que me'ls acceptin a canvi d'uns xicles o alguna cosa i després cap a la porta. Ara li he preguntat a una botiga i em diu, here, nothing, diu, everything expensive, go that way. Així que estic anant cap a on m'ha dit, no sé com es deia la botiga, i a veure si trobem alguna per comprar. Bueno, doncs després d'anar buscant he trobat això i el que ha sobrat li he donat a una persona a neteja i ja no busco més. Ara anem a buscar la porta. Ja estic entrant a l'avió, la veritat és que està xulíssim i és mega gran. Increïble, no, l'avió? Són 3 hores d'avió. I estem aquí amb un avió enorme. Bueno, jo crec que us deixo aquí, que em posaré a dormir ja. I així és com acaba el meu layover al Cairo. Bona nit.